Doncs nosaltres ho deixarem aquí. Ara tots a mirar l'últim TN del decorat aquest que ens ha acompanyat. Sí, anys i panys. No sé, hi havia en Pujol, em sembla. Sí. I demà ja serà un altre de diferent. Per tant, tots aquí a mirar el TN. Nosaltres tornem demà aquí a la mateixa hora. Adéu, bona nit. Adéu. Només tu, com tu. Només tu, com tu. Opticàlia, com tu. Ara 2x1 en ulleres. Només a Opticàlia i opticàlia.com. Ell és festa i és batalla, ell és nostre i és nosaltres, és la veu que es reconeix quan et canta la Mercè. Barcelona es torna foc i abraçada, Barcelona balla, crida i salta, Barcelona canta quan arriba la Mercè. Bona nit. Després de setmanes de bombardejos intensos, l'exèrcit israelià ha començat avui una operació terrestre a gran escala per ocupar ciutat de Gaza. Es calcula que encara hi ha 600.000 civils que resisteixen a marxar malgrat les bombes i les pèssimes condicions de vida. La Comissió de les Nacions Unides que investiga l'ofensiva a Gaza conclou que Israel ha comès un genocidi. El secretari general de l'ONU assegura que la situació és intolerable. La Comissió Europea aprovarà demà el primer paquet de mesures dures contra el gabinet de Netanyahu. A Madrid, el PP assegura que no és competència de l'ONU o del president del govern espanyol decidir si Gaza s'està cometent un genocidi. Sumar pressiona Pedro Sánchez perquè porti al Consell de Ministres l'embargament d'armes a Israel. La proposta de llei del taxi que fa la Generalitat contempla la progressiva desaparició de les llicències urbanes de plataformes com Uber o Cabify a l'àrea metropolitana de Barcelona. Actualment hi ha 1.000 llicències de BTC. Denuncien la plataforma de jocs en línia Roblox, molt popular entre infants i adolescents, per no tenir sistemes de verificació d'edat. Això ha permès que els depredadors sexuals utilitzin aquest espai per entrar en contacte amb menors. Dol en el món del cinema per la mort de Robert Redford. El protagonista de clàssics com El cop, Dos homes i un destí o Tots els homes del president ha mort avui amb 89 anys. Amb ell se'n va una llegenda de la interpretació, un far per als cineastes independents i un activista compromès. La Lliga de Campions comença amb la derrota de l'Atlètic Club a Sant Mamés per 0-2 davant de l'Arsenal. El Barça no juga fins dijous al camp del Newcastle i ho farà sense Lamine Yamal, que continua lesionat. Israel ha engegat una nova fase en la seva campanya contra Gaza. Després d'intensos bombardejos aquests últims dies, l'operació terrestre per fer-se amb el control de ciutat de Gaza ha començat i l'exèrcit ja ha dit que durarà el que calgui, possiblement alguns mesos. I quedaven 600.000 civils. Israel els ha tornat a demanar que marxin. Volen confinar-los al petit reducte del Mawasi, on ni la seguretat ni les condicions de vida estan tampoc garantides. Per fixar-nos en les implicacions globals que té el que està passant a Gaza, obrim ara finestres en directe amb Jerusalem, Washington i Madrid. Comencem per Israel. Jordi Brascó, que sembla que res pugui desviar els objectius de Netanyahu a aquesta hora.